Hola família, avui hem sortit al carrer per jugar a llegir els llavis amb dites catalanes. Per això m'he comprat una mascareta transparent. Perfecte. A la taula i al llit el primer crit. Em vaig comprar un banyador. Es más chungo de lo que pensaba. Dímelo otra vez. A la taula i al llit el primer crit. ¿Las portas están obertas? No, están tancadas. Las portas están tancadas. Tancadas, pero no tiene nada que ver con lo que te estaba diciendo. A la taula i al llit, el pepit. El primer crit. A la taula del llit, el primer crit. Bon vent i barca nova. Bon vent i barca nova. Compro molta roba. Bon vent i barca nova. Compro molta roba al Decathlon. Bon vent i barca nova. No sé què, els macarrons. Vale. Torna a repetir, porfa. Bon vent i barca nova. Popper, la ropa. No ho Popper. Popper. Bon vent i balla l'home. Barca nova. Patxa nova. No entiendo nada, tío. No entiendo nada. De mica en mica s'omple la pica. El Pikachu. Sí? Compro molta roba al Decathlon amb Pikachu, què? De mica en mica s'omple la pica. De mica en mica t'omple la pica. T'omple. A tu. A mi. Aquí. Mica en mica s'omple la pica. De mica en mica t'omple la pica. A tu. A mi. A tu, a mi, Tothom. a tothom. De 20 en 20 s'omple la pica. De 20 en 20. Però quina frase feta és aquesta? Magraner que fas castanyes, em sembla que m'enganyes. ¿Qué? M'agrada fer castanyes, em sembla que m'enganyes. Em sembla que m'enganyes. Què? ¿Cómo? Magraner que fas castanyes, em sembla que m'enganyes. Les vaques van molt lentes. Em sembla que m'enganyes. Em sembla que m'encanta. Que t'encanta. Me n'alegro que t'ho estiguis passant bé. Otra, ¿vale? Que viene el drop, que viene el drop. Espérate. Que viene. Espérate que Vamos! Li està venint. Pucho Genso. Venga, Tomorrowland. Vale, que ens estan mirant. Qui vulgui peix, que es mulli el cul. Em vaig menjar un cul. Qui vulgui peix que es mulli el cul. Sou tots... Jo vull... No, sou tots molt macos. Jo vaig anar a la Bacus. Tots som Pau. Pau Gasol, no. Som tots Pompau. Sou tots molt mansos. Mansul, vale. Ja està, ja. No, sí, més o menys. Sou Tots sou So- molt macos. tots molt macos. Tots sou molt macos. No, al revés, cony. Sou tots molt macos. Tots sou molt macos. No, al revés. Sou tots molt macos. Sou tots molt macos.